Les cambreres de pis han sortit avui al carrer per visibles les seves reivindicacions. El col·lectiu, que després d'anys ha sabut unir les seves forces, ha aconseguit en els darrers mesos traslladar a l'opinió pública les condicions en les quals fan feina. Asseguren que ho fan amb pressió i amb una excessiva càrrega de feina. Això, diuen, es tradueix en nombroses afeccions que ara per ara no estan reconegudes com a malalties professionals. Reclamen que això canviï, ben igual que l'edat de jubilació, que volen que s'avanci. A Palma s'han concentrat avui capvespre per reclamar millores laborals i per mostrar el seu rebuig a l'externalització que molts hotels han implantat. La mayoría de las veces el desayuno que tiene la camarera de piso es un café con leche, una pastillita para empezar, a media mañana un Red Bull para seguir y por la tarde una pastilla para conseguir dormir. Esa es la vida de las camareras de piso.